Tenim dos elements molt claus que pivoten o que estableixen la base del que és el programa Escola Nova 21. Primer, el que estableix la comunitat internacional sobre cap a on ha d'anar l'educació, quines competències hem de preparar els nostres infants i joves perquè puguin viure al segle XXI. I l'altra és la fonamentació científica, és a dir, que totes les metodologies o pràctiques que es fan a l'aula tinguin una base científica i una investigació científica que respongui a com aprèn el cervell de l'infant. És la reflexió sobre aquells elements que no afavoreixen la innovació i establir un full de ruta de cap a on poden tenir les escoles un camí més guiat. Perquè ara mateix les escoles, hi ha moltíssimes escoles que innoven, però la seguretat de que estan treballant per projectes però ho estem fent bé, o no ho estem fent bé, no? Coneguem la base científica que justifica el treball per projectes. Bàsicament ha resultat ser un programa o un moviment de renovació que ha aconseguit engrescar sobretot a centenars d'escoles i per tant a milers de professionals, a tantes o més famílies, i que per tant s'hi han anat sumant moltes més institucions, no? Ara hi tens a Rosa Sensat, hi tens a l'ICE, diverses universitats estan entrant també en aquest procés de, escolta'm, aquí el que busquem és sumar. En aquest mateix article, una representant de la Marea Groga plantejava que aquest intent de renovació arriba després d'uns anys durs pressupostaris per a l'administració, en què hi han hagut retallades, i al veure la participació d'entitats privades com la Caixa o la Fundació Jo, el meu fill, diuen, això no serà un intent de privatització de l'escola pública? Jo és que et dic, és que tampoc tinc tant coneixement, no l'hem fet el programa nosaltres. No, però l'Ajuntament se suma, entenc que vosaltres no... Nosaltres... Entenem que es mantindrà el servei públic. La Diputació, a veure, és que jo crec que són, vull dir, aquí estàs fent unes conjectures que jo no crec que tinguin res a veure amb el programa, no? No ho sé. La titularitat dels centres... Bueno, és una crítica que li hem fet al programa des d'una agrupació de... Doncs jo entenc que ha de respondre al programa, no en aquest sentit. Res a dir, nosaltres... La Diputació fa un encàrrec a diferents ajuntaments i els ajuntaments ens hi sumem. Això de qui està darrere el programa, vull dir, és que no et sé contestar. No, però vull dir que si entenguéreu que realment el programa té aquesta pota negativa que fan la crítica des de l'associació Marea Groga, potser haguéreu dit que no participaríeu del programa a partir de l'encàrrec. Nosaltres ho veiem com una oportunitat d'empoderar a les escoles i de donar resposta a 11 centres de la nostra ciutat. Quan es posen a innovar algunes escoles i altres no innoven, no tenim el risc de separar unes escoles innovadores i altres que no? Jo t'he dit que innoven totes. Totes les escoles ara mateix estan innovant, en una xarxa o en l'altra o a nivell individual. Que s'apuntin en un programa o en una xarxa o a l'altra és una cosa que decideixen elles. Durant els 3 anys que dura el programa, què és el que veurem a Sant Cugat a la pràctica de l'aplicació? Com notarem el canvi, els usuaris, sobretot de les escoles, els alumnes? Doncs dependrà de cada centre. Entendràs que en 11 centres els ritmes són molt diferents, la maduresa són molt diferents, i el que esperem que al cap de 3 anys les escoles hagin fet aquest procés de reflexió sobre per què fan les coses a l'aula. L'estudi de renda era una petició que feia concretament el grup d'iniciativa, però nosaltres no ho creiem un element clau i bàsic. Nosaltres hem estat treballant amb Diputació de Barcelona en diferents àmbits, hem treballat la tarifació en diferents àmbits, i el que hem vist és que primer no hi ha un model extrapolable a tots els municipis, sinó que s'ha de fer en base a la realitat social. En el preu tarifat s'ha decidit, en base al preu base que teníem prèviament, tendir a la baixa, però no pujar a les rendes més altes el preu. És una aposta municipal de... o sigui, no repartim el preu entre tots, com fan d'altres municipis, que graven a les classes mitjanes, no? I a partir d'aquí cap a dalt, sinó que fem una aposta municipal, en aquest cas és tot aportació municipal, que va a cobrir o a protegir les rendes més vulnerables i de manera també, amb una lògica progressiva, les rendes mitjanes. Ah, i com ha anat l'inici de la dotzena escola, aquest primer curs? Jo crec que molt bé, i ha aconseguit sorprendre a molta gent, no? El fet de començar un projecte educatiu nou
d'entrada no recull la confiança de moltes famílies. Ens ha passat amb totes les escoles, sobretot les que he viscut jo des darrerament, l'Olivera, el Turó de Can Mates o l'escola Ciutat d'Alba. En els primers anys de preinscripció, un baixíssim nombre de famílies les posen en primera opció, no? Tendeixen a buscar centres més consolidats, i al final aquests projectes que estan naixent es nodreixen de segones, terceres opcions o gent que ni tan sols l'ha demanat, no? Però ben bé al cap de 3-4 cursos les escoles aconsegueixen doncs realment ser referents, i a partir d'aquí que les famílies del seu entorn els facin en primera opció. I ens va sorprendre que, comparada amb altres escoles, en primera opció van rebre una xifra de preinscripció que mai cap escola nova l'havia tingut.